Christine de Pisan és l'escriptora darrere de La ciutat de les dames, un text que va trencar tabús al segle XV i on per primer cop es prenia la paraula en nom de totes les dones per defensar-les de la misogínia imperant. No és d'estranyar que hagi estat escollida per inaugurar el seminari Dones, literatura i pensament, organitzat per la Universitat de Barcelona i la Diputació i emmarcat dins les activitats del Dia Internacional de les Dones. En ell es comenta i s'analitza el paper de Cristina de Pisan i Moderata Fonte com a pioneres en el pensament crític femení. Sis segles més tard, i tot just a uns metres del seminari, es presentava a la sala d'actes de la biblioteca el llibre Espurnes de poesia, de Raquel Míriam Serra, un conjunt de micropoemes íntims i optimistes. Espurnes de poesia ve del recull de la meva història, d'una història de poesia de fa molts anys i, i de, sobretot, aquella reflexió he volgut fer com un símil entre, com si fos una llar de foc on hi salten guspires, doncs aquestes guspires són les meves poesies. Totes coses que has viscut... Al llarg del mes de març es continuaran desenvolupant activitats per commemorar el Dia de les Dones. Podeu consultar el llistat a viladecans.cat.